Ya está casi todo en castellano. A la de una, a las dues, a las tres y... ¡va de pa! Tio Vicente... Merda, quasi l'encala el blau de la mar. Costa Cai. És una causa ben noble. Vota el que el digui el cor. Allibera'ns d'aquest malson. Pensa en tots els valencians. No és solament una llengua. N'és cultura, tradicions, esports. Ajuda'ns, Costa Cai. Ets l'única esperança. Vaya, otro pesado con lo del idioma, ¿eh? Pues lo haremos a mi manera. O castellano o castellano. Salva l'esmorzar, Costa Cai. Salva les falles. Salva la paella, l'arròs al forn, el valencià. T'ho suplico. Eso te pasa por no hablar en castellano, ¿eh? Un ocell se'n va volant, sempre volant va. Ets l'esperança de tots nosaltres. ¡Ay! ¡Casalla! Estic preparat, aquest gran repte guanyaré. Sé que si perdo, vosaltres també perdeu. Costa Cai. Força, concentració, tres coses tinc a la ment. T'has d'enfrontar-t'hi endavant, mira'm als ulls, no et tinc cap por, estic segur. Pots lluitar, doncs aquí em tens. Ha pogut alliberar per fi el valencià en Costa Cai? Doncs què et penses? Doncs què et penses? Aquí em tens.